Bon dia, benvinguts a tots i a totes. El motiu d'estar aquí és per a presentar la nova bibliotèca de Vinaròs, que està en la ubicació que s'ha creat l'any 2025. Ha sigut la instal·lació aquesta que era l'antiga oficina de turisme. Una cosa que tenim clar és el següent, que la platja, segur que dura molt de temps, nosaltres vam ser molt pioners, vam tenir la platja a principis fa més de 15 anys i aleshores aquesta platja que teníem en el pas del temps s'ha anat deteriorant. Tots sabeu que durant aquests anys han patit moltes maléfiques, temporals, moltes pluges, molt de vent, i la qual cosa l'any passat ja se mos va avisar per part de les administracions de costes de que totes les instal·lacions que havien a la platja s'havien de desmuntar i al desmuntar la platja mos vam adonar que hi havia moltíssims desperfectes. En principi s'intentava que aquests desperfectes intentar arreglar-los per a poder continuar la ubicació que teníem en la platja. Però ha sigut impossible perquè ha sigut impossible reparar-la, per la qual cosa se us ha plantejat la possibilitat de poder deixar aquí. Nosaltres se va quedar aquest espai, la veritat, un espai de l'Ajuntament útil, que buit, i vam pensar que aquesta nova ubicació era una meravella perquè, com vosaltres podeu veure, estem molt proper de la mar, les vistes són espectaculars i el que teníem clar que el servei de biblioplatja que a mi m'ha costat que tenia que continuar. Penseu que la biblioplatja, a part és un lloc d'oferir lectura, però també durant l'estiu, també és un lloc que moltíssima gent ens visita per gaudir també de la lectura de la premsa, per després aprofitar també per enterar-se de les novetats, i la qual cosa ens han plantejat que sí que era necessari continuar aquest servei. I s'ha fet un gran esforç per habilitar aquest espai. Una cosa que t'he de dir, que també s'han utilitzat molts recursos, i tinc que pensar també a la Maite, que és la responsable del servei de biblioteca, perquè tots aquests recursos que teníem disponibles, que s'han poder aprofitar, s'han optimitzat. Podeu veure, per exemple, que s'han reutilitzat les cadires de la part infantil, també les prestageries que tenim allí també s'han pogut totes utilitzar, i a més també, i el que no, pressupost, el material de fora, el que estava fora a la pèrgola que teníem de fusta, no s'ha pogut aprofitar perquè està deteriorat pel sol i per la pluja i per la humitat, i s'ha comprat un mobiliari més adient i més d'acord en el que és la sintonia de la nova biblioplatja. Una altra cosa que tenim que tenir en compte és que una altra cosa que s'ha habilitat és darrere tenim un espai, un tendal, en un toldo, per la qual podrem fer les activitats que se podrien fer. Segur que hi ha una programació tant per part del matí com per part de la tarda. Per part del matí, que no pega el sol, s'aprofitarà la part de davant, i per la tarda s'aprofitarà també la part de darrere. I l'altra cosa que us volia comentar és que esperem que estem un èxit, com sempre. L'any passat, quan acabarà el període de la biblioplatja, se farà un resum de totes les activitats que s'han donat i també tot el número de persones que han passat. L'any passat el número que s'han registrat va ser molt alt i esperem que sigui un èxit. Recordar que la biblioplatja s'inaugurarà el dia 1 de juliol, està aquí a la volta de l'esquina. També se presentarà tota una programació, i la programació que s'ha preparat és una programació molt variada, adaptada a tot tipus d'edats, i jo crec que serà, com tots els anys, un èxit per part de tots els usuaris que vindran. I el servei de biblioplatja tancarà el 30 d'agost, quan acaba la temporada estiva. I ara li passaré la paraula a la regidora de turisme. Bon dia. Bé, com ha dit Maria Dolores, el que volíem era aprofitar el context de festes per donar-li més difusió a aquesta nova ubicació i, com ja dit, el que és l'obertura serà l'1 de juliol. Jo volia comentar-vos els serveis que oferiran a la biblioplatja seran préstec devolució i reserves de llibres en suport paper, després préstec devolució i reserves de materials digitals, gestió del carnet de soci, la bústia de retorns, la wifi gratuïta, l'accés a internet a través del préstec de tablets, després la consulta amb la premsa nacional i estrangera, després informació general de les activitats turístiques i culturals i l'EMSA s'hi va incorporar el servei de ludoteca a través d'una sèrie de jocs, enguany es manté. El que explica Maria Dolores, la programació se presentarà la setmana que ve, però girarà al voltant de la biblioteca, la narració oral de públic infantil de 4 a 10 anys, tallers de manualitats i alguna presentació d'algun llibre. Al final, la programació, el que es pretén en tot això i en el foment de lo que és aquesta nova ubicació és el foment de la lectura i pensem que aquesta nova ubicació aproparà. A mi hi ha molta gent que potser la platja sí que és veritat que no s'arrimava,
pensem que aquí sí que arribarem a més públic i pensem que serà un èxit. Res, donar moltes gràcies a tots. Si teniu alguna pregunta. Home, parlant de la nova ubicació, durant l'hivern, s'ha pensat fer alguna cosa també? No, de moment no. La veritat que sí que tenim diverses propostes, però de moment no s'ha tancat res. De moment Biblioplatja està fent tot. Molt bé, sí m'agrada. Moltes gràcies a tots. Aprofitant que tenim l'alcaldessa que estem emprenent festes, quin balanç o quina valoració fa d'aquest inici de festes? Pues bueno, això que faig és molt positiva, jo crec que és molt participativa i jo crec que arriba a uns números que quan s'acabarà, suposo que per parlar de festes i ens donarà també totes les dates multitudinària. Concretament aquests dies, tant el divendres, les actuacions que va venir com va ser l'orquestra a Liverpool, com el dissabte, tot el que era la part on estava ubicat l'envelat i la part del cor estava de gom a gom, però no cal dir també que el vermut de festes ha sigut un èxit, és a dir, per les tardes de les actuacions que s'han incorporat, a les quals estan molt ben valorades per la part de gent que se mos ha dit, i a més també les actuacions que s'han incorporat al matí, jo crec que han convertit el vermut de festes en un lloc també en un punt de trobada, de crec que de tots els vilarosens i de crec de tota la gent que ens ve visitar. I també, no puc donar dates, però només comentaré també que la nit de Sant Joan, si tu, jo que vaig sortir, com suposo que vaig donar una volta pel poble, era dir, estava tot el passeig de gom a gom, estava a la part de l'envelat de gom a gom, estava a la part de la fira, és a dir, jo crec que no hi havia cap lloc, aposta que tu no te pogués fer cap lloc lliure per poder presentar. És a dir, la veritat, contenta i satisfeta de la programació i contenta i satisfeta de la resposta de part de la gent. Molt bé.